Benvinguts al Friki Online Càpsula 297. Seguim a Panini, però deixem els superherois i ens anem al nostre bàrbar preferit. Ens anem a Conan, amb l'espada salvaje de Conan, especial color. Fora de col·lecció, no entra en la sèrie normal, perquè va donar una numeració diferent a aquests dos números que ens recopilen aquí. Es va dir Marvel Comics Super Especial. Una cosa així. I es deia l'espada salvaje de Conan, però no anaven amb la numeració normal. L'edició esplèndida com sempre, tapa dura, el paper molt bé, la reproducció del color de Mary Severin molt xula, un color especial que va fer a més directe, ella era coneguda més sobretot com a entintadora, però aquí va funcionar com a colorista, i amb aquest color que s'allunya del color més clàssic i més pla que tenien els còmics books de l'època. Molt bé tota l'edició, ja us dic, també trobarem espectacular doble portada, aquesta espectacular doble portada i un munt d'extres d'il·lustracions, a part d'articles de l'època. I, com sempre, un article del senyor Roy Thomas explicant-nos l'intríngulis de les adaptacions i de com va funcionar, com van funcionar aquests dos números en el seu moment. El primer és una adaptació d'una història del mateix Howard, però que no era Conan, i era una història de pirates, d'un personatge pirata, i que el va convertir en Conan. En aquest cas, vostem en el dibuix i el calà en la tinta. En el segon... Veus, en el segon ja tenim la semilla del dios manchado de sangre, amb aquesta espectacular primera pàgina, on aquí hi ha... és una adaptació de... us ho explico. Howard tenia diversos relats que no es van col·locar i després De Camp va agafar un altre escriptor, li van proposar de refer aquests relats i editar-los com si fossin de Conan o alguns que eren de Conan acabar-los d'escriure. Doncs aquest és un relat de De Camp, que en el seu començament no era de Conan, sinó que era una espècie de Lawrence d'Aràbia i una història així més contemporània. El va convertir en Conan, De Camp, i aquí l'adapta Thomas a còmic. Molt ben adaptat i que ens funciona perfectament com a història. Un petit fallo que trobem també en aquesta edició és aquest. Hi ha una cosa que és un petit fallo. La pàgina 112 i la 113 estan del revés. Aquesta pàgina hauria d'anar aquí i aquesta hauria d'anar aquí. No és greu, però passa. És la resta de la història, tot funciona molt bé i, evidentment, molt ben editat, ja us dic, a part d'aquest petit error i que no tinguem aquesta història de Red Sonja. Això sí que no és culpa de l'edició, sinó que és una qüestió de drets d'autors. Salut i a llegir còmics!